La unitat mòbil de banc de sang i teixits ha estat una altra cop a Viladecans. Com ja és tradicional, s'ha instal·lat al Passeig de la Marina, davant l'ambulatori. Tots els viladecanens majors de 18 anys han pogut donar sang de manera altruista per tal de col·laborar amb la campanya, amb una vegada no n'hi ha prou, vint a donar sang. Bueno, todos saben que la donación de sangre es una de las cosas más importantes. Todo el mundo eh, ha tenido algún familiar que ha necesitado alguna donación por alguna operación, o por algún accidente. Bueno, los donantes vienen, rellenan unas fichas eh, con un cuestionario brevemente, después pasan conmigo, que yo le hago una anamnesis, le tomo la atención, le, tomo, le mido la hemoglobina y si está todo bien, pasan. Actualment només donen sang 38 de cada 1.000 persones, quan l'ideal és de 43. A Catalunya, l'ús és diari. Segons el banc de sang i teixits, cada 3 segons algú necessita sang. Bueno, pues yo creo que mmm, la sangre es un bien, además de que la das para quien la recibe y para la persona que la da también, porque es bueno ir reju sangre. Vengo aquí para que, a quitar sangre para todo el mundo que necesita. Donar sang de manera altruista és un acte que no comporta més de 20 minuts i que pot ajudar a salvar la vida de moltes persones.